Bé, doncs, quan em vau proposar, diguéssim, participar en la revista fent un article de la mà del company Joan Tafalla, i una mica el que jo li vaig plantejar és que, ostres, doncs m'agradaria poder parlar de les idees, dels plantejaments d'Engels vinculats amb la qüestió de l'ecologia, de la sostenibilitat, una mica del que fa referència a això, diguéssim, al que seria la relació entre els plantejaments d'Engels i de Marx, en aquest cas d'Engels, amb la natura. I sobretot, diguéssim, m'interessava això perquè jo suposo que a moltes de vosaltres potser també us ha passat, no? Aquelles que hem pensat que el marxisme era una bona eina, entenent el marxisme com els plantejaments tant de Marx com d'Engels, com de moltes altres persones que també han utilitzat aquest tipus de plantejament teòric i polític, era una bona eina per afrontar la realitat social, econòmica, i també pensàvem que podia ser útil a l'hora d'interpretar el que estaven representant, la crisi ecològica. Jo suposo que a moltes de vosaltres també us havia passat allò de dir no, des del marxisme no es pot dir res, al contrari. Segurament les marxistes o aquelles que penseu, diguéssim, que el marxisme us és útil en termes amb la relació amb la natura, gairebé us toca demanar perdó, gairebé. Perquè, bàsicament, diguéssim, la relació de Marx, Engels amb la natura i amb el que fa referència als plantejaments més des de la perspectiva ecològica, ha sigut una relació, diguéssim, en aquest cas negativa. O sigui, al final han sigut plantejaments que ho han bandejat o, si no, el que han fet ha sigut això, tractar-ho d'una manera, això, des d'aquesta perspectiva prometeica, amb la voluntat de sotmetre la natura als interessos de les persones, dels homes, de la societat, de l'evolució. Clar, a mi això em passava, diguéssim, en aquells càndids anys de la universitat, quan jo m'acostava a les persones en les assignatures en les que m'explicaven coses vinculades a l'ecologia, em deien, no, és que no hi ha res a fer. Jo deia, home, però no sé, autors com Manuel Sacristán o Wolfgang Harig en aquell moment, no? Bé, això són rareses, són excepcions que el que no fan, diguéssim, això és trencar amb aquest plantejament que al final el marxisme és un plantejament que històricament ha sigut contraproduent i ha sigut negatiu a l'hora de plantejar la relació, diguéssim, amb la natura. Per exemple, això jo us diria que, per exemple, reviséssiu l'obra de pensadors vinculats a l'ecologia política absolutament, jo diria, importants a nivell català i a nivell de l'estat espanyol, com per exemple Joan Martínez Alier o José Manuel Naredo, que en els seus llibres plantegen una crítica ferotge al que representa el vincle entre el marxisme i la natura. I concretament, també, diguéssim, en aquest cas, agafant també a Engels com segurament un dels pensadors més negatius en aquest vincle. Les crítiques, bàsicament, són al voltant que el marxisme planteja aquesta evolució positiva de les forces productives que es converteixen en forces destructives, diguéssim. L'altra qüestió és que la teoria del valor no té en compte a la natura. I en el cas, diguéssim, de Martínez Alier i Naredo, també, sobretot Martínez Alier, s'agafen molt, també, diguéssim, el que representa el suposat bandejament que en el seu moment va fer Engels en una carta, diguéssim, i també va fer Marx, en una carta que els va enviar el populista rus Podolinsky, intentant plantejar aquest populista rus, Podolinsky, Sergei Podolinsky, plantejava el que podria ser una incipient teoria del valor energia. I aquesta carta li arribava a Engels 3 mesos, diguéssim, li arribava a Engels, però en un moment en el que a Marx li faltava molt poc per morir, 3 mesos abans de morir. I Engels el que venia a dir és que sí, era interessant, diguéssim, la qüestió de la teoria valor-energia, però que en aquest sentit no tenia molt sentit a l'hora d'analitzar el capitalisme. Això, diguéssim, per a aquests autors és com considerat el fet que aquí es va produir un trencament entre la possibilitat d'un vincle entre la teoria del valor i el que eren els plantejaments més propis de l'ecologia. És estrany perquè després això, diguéssim, passava en el cas de l'estat espanyol o a nivell català, però no passava a nivell internacional, perquè, per exemple, justament una de les revistes pioneres en termes d'ecologia política, que és justament la revista Ecologia Política, la seva inspiració és la revista Capital, Nature and Socialism, una revista que clarament, en el seu títol ja deixa clar que hi ha un vincle amb termes, en aquest cas, molt vinculats al que seria la pròpia teoria marxista. En aquesta revista hi participaven persones com James O'Connor, que és un dels teòrics que han intentat, a través del marxisme, generar anàlisis al voltant de la qüestió ecològica, però, en aquest cas,
la revista Capital, Natura i Socialisme, aquí es traduïa com Ecologia Política i pràcticament no es feia cap menció, diguéssim, al que representava la seva revista mare. Després, doncs, en la mesura en què et vas interessar amb el que pot representar aquesta possibilitat d'intentar fer un anàlisi de la problemàtica ecològica a partir del marxisme, ja es descobreixes que hi ha altres autors que sí que han intentat utilitzar tot el que és l'arsenal teòric del marxisme per analitzar les crisis ecològiques. Autors com, per exemple, els alemanys Elmar Alvater o Michael Lowy o també, diguéssim, altres autors que així ho han fet. L'interessant és veure que hi ha un moment en el que hi ha plantejaments interessants en el que es comença a veure que no només és possible la utilització d'aquest arsenal teòric per analitzar el que representaria la crisi ecològica o les crisis ambientals, com per exemple han fet Lowy, Alvater o el mateix O'Connor, sinó que hi ha altres autors que el que plantegen és que no, és que existeix la possibilitat o que de fet és plausible defensar que en el que és la tradició teòrica del pensament tant de Marx com d'Engels, la natura mai és aliena, mai ha quedat fora del seu plantejament. I que existeix, diguéssim, un vincle profund del plantejament materialista amb el que representa justament aquest vincle de l'evolució de la societat en relació amb la natura. Això, diguéssim, autors com, per exemple, Paul Burkett o Bellamy Foster ho han posat sobre de la taula, des de la meva perspectiva, ja destruint el que representava aquesta visió de que des del marxisme no es podia tenir un plantejament que abordés la qüestió ecològica i la qüestió, diguéssim, d'aquest vincle amb la natura. I si això, diguéssim, es podia fer des del marxisme, també, Engels aquí hi tenia un paper important. Engels, al llarg del que ha sigut la seva obra, ha anat mantenint el que representa aquesta visió o aquest plantejament en el que la natura mai és aliena al propi desplegament del seu anàlisi teòric. Des de la meva perspectiva, això és més important o és molt important perquè si de fet ja teníem autors, ja us dic, Lowy, Alvater, el mateix James O'Connor, que utilitzaven l'instrumental marxista per fer l'anàlisi de les crisis o dels plantejaments ecologistes o de les crisis ecològiques. Però en aquest cas em sembla que és molt més rellevant el fet que es plantegi que no és la qüestió que es pot utilitzar l'instrumental teòric, sinó que en el que és la corrent de pensament existeix aquest materialisme profund que, en bona mesura, entronca amb tot el plantejament, diguéssim, tant de Marx com d'Engels, i d'Engels sobretot també, en el que és l'estudi aquest de la qüestió del vincle de la persona, del que representa la societat i de les persones amb la natura. En aquest cas, el que plantegen Burkett o el que planteja Bellamy Foster és que hi ha un fil conductor, això és una mica el que jo explico en l'article, que hi ha un fil conductor, diguéssim, que va des de la filosofia grega, des de l'atomisme, des dels plantejaments més materialistes de la filosofia grega i que entronca amb tot el que seria els plantejaments, diguéssim, de la il·lustració dels plantejaments materialistes francesos, anglesos, fins a arribar, diguéssim, amb Darwin, un autor important i que després també, diguéssim, amb el que seria el materialisme alemany acaba entroncant, diguéssim, amb el pensament de Marx i Engels. Hi ha diverses idees, diguéssim, que les trobaríem presents en el que és el plantejament teòric, diguéssim, això, permanent, diguéssim, el que utilitza, l'instrumental que utilitzen Marx i Engels, que des de la meva perspectiva són molt útils a l'hora d'afrontar el que representa aquest anàlisi del que serien els vincles de la societat amb la natura. Per una banda, tot el que fa referència a la qüestió del metabolisme. El metabolisme entès, diguéssim, com les relacions entre les persones o la societat, diguéssim, amb el medi, aquestes relacions, diguéssim, que poden desenvolupar processos de fractura en el que la fractura metabòlica representaria la introducció a través de l'evolució històrica i econòmica, diguéssim, d'elements que fan que es trenqui el que havia representat aquesta visió o aquest plantejament de relacions de les persones amb la natura. Per exemple, en aquest cas, Marx ho explica molt bé quan explica que tot el procés d'industrialització i el fet que s'acumulessin les persones, diguéssim, a les grans ciutats, feia que els seus detritus anessin a parar als rius i que això contaminés els rius en lloc de servir, diguéssim, com a adob orgànic o com a adob de les terres i que, per tant, es trenqués aquest vincle que havia existit amb el que representava el cicle natural. La idea de metabolisme, la idea de fractura metabòlica, des de la meva perspectiva, són idees molt interessants a l'hora, per exemple, també d'analitzar el canvi climàtic
o d'analitzar tot el que pot estar representant la crisi energètica. Idees que trobem clarament ja en el que serien els plantejaments de Marx i Engels. Des de la mateixa perspectiva, la idea de coevolució vinculada a la qüestió, al plantejament dialèctic, el fet, en aquest cas, Engels també ho planteja clarament en el seu llibre, la dialèctica a la natura, amb alguns dels capítols, en aquest cas és molt interessant el capítol que fa referència, o el capítol que fa referència al treball com l'element important en la transició del simi a l'home, un treball, diguéssim, en el que Engels planteja clarament, diguéssim, aquesta qüestió de, al final, existeix una possibilitat en la que, a través del treball, es modifica l'entorn, però aquest plantejament en què les persones utilitzant el treball, en aquest cas els simis utilitzant el treball, modifiquen l'entorn a l'hora de produir, aquest entorn també va modificant a les persones i va generant un procés evolutiu en el seu cervell, en les seves mans, etc. Aquesta visió d'aquesta coevolució genètica materialista també després ha sigut recollida per molts d'altres autors. Per tant, jo diria que la idea de metabolisme, la idea de coevolució, aquesta idea del materialisme profund vinculat amb els recursos, amb el que seria la natura, aquesta pròpia idea de la dialèctica vinculada amb que tot està vinculat amb tot, les persones modifiquen l'entorn a la vegada que l'entorn modifica les persones, em semblen, diguéssim, idees que estan incloses en el plantejament de Marx, en el plantejament d'Engels, que formen part, diguéssim, del seu arsenal teòric a l'hora d'abordar els seus anàlisis de la realitat i que, des de la meva perspectiva, són absolutament útils a l'hora d'entendre la relació, diguéssim, de les persones amb la natura i, sobretot, diguéssim, dels desequilibris causats per l'evolució del capitalisme amb la natura. Més enllà de passatges concrets, jo en l'article recullo alguns passatges concrets en els que es veu clarament, diguéssim, l'interès i una mica el que és la clara percepció, diguéssim, de com el capitalisme està sent un capitalisme destructiu amb el que són els recursos naturals, amb el que són els vincles de les persones amb la natura. Però més enllà del que serien les cites concretes, a mi m'interessa destacar que existeix una possibilitat teòrica d'entroncar el que seria el plantejament teòric de Marx i d'Engels amb el que seria la possibilitat de l'anàlisi del que serien els problemes de la relació de les persones amb la natura, que són els problemes vinculats a l'ecologia. Em sembla també interessant veure com, des de la perspectiva marxista, hi ha un moment en què es produeix un trencament important amb el que era aquest plantejament més materialista, dialèctic, sobretot defensat per Engels i també per Marx, sobretot el que seria a la dècada dels 20 del segle passat, de la mà d'autors com Lukács, Cork o Antonio Gramsci, intentant separar, diguéssim, el que seria el marxisme de la deriva positivista, s'acaba llençant el nen, diguéssim, l'aigua amb el nen a dins, i s'acaba rebutjant aquest plantejament més materialista profund que existia en les obres de Marx i en les obres d'Engels. I és curiós, diguéssim, com aquest plantejament d'aquest materialisme més profund es recull no tant, diguéssim, en el que seria la tradició filosòfica o política, sinó de la mà, diguéssim, dels científics vinculats a les ciències naturals. Autors com Needham, com Bernal, com Haldane, són científics, diguéssim, científics d'esquerres, científics marxistes, que recullen aquest plantejament coevolucionista, aquest plantejament del metabolisme, aquesta idea d'aquest materialisme profund i el vinculen amb els seus desenvolupaments, diguéssim, teòrics. Per exemple, autors com Stephen Jay Gould o el mateix Levins i Levontin són autors, diguéssim, que accepten i que en bona mesura fan justícia al llegat d'Engels, per exemple, en el que és el plantejament teòric al voltant de la coevolució. Per exemple, el mateix Stephen Jay Gould dedica una de les seves obres a Engels, diguéssim, directament, o el mateix Levins i Levontin, en una de les seves obres importants, que és el biòleg dialèctic, ells el que fan és, obertament, en la introducció, aquesta obra la dediquem a Engels, que es va equivocar en moltes coses, però que va encertar, diguéssim, en allò important. Per tant, em sembla que lluny del que moltes de nosaltres vam haver de patir a la universitat i el que representava que pràcticament per ser marxistes o per intentar utilitzar aquesta eina per entendre i per transformar la realitat, gairebé havíem de demanar perdó pel que havia succeït amb el marxisme i concretament amb l'obra d'Engels respecte a la natura, sembla que a dia d'avui tenim prou eines, tenim prou referències, tenim prou elements que ens ajuden a pensar que tant en l'obra de Marx i tant en l'obra d'Engels podem disposar d'un bon instrumental, d'un bon arsenal teòric a l'hora no només d'entendre el que representen els problemes de les persones o
o el que representen els problemes de l'evolució del capitalisme envers la natura, sinó també bastantes eines per mirar de plantejar la transformació cap a relacions més justes, més ecològicament viables de les persones amb la natura. I això seria una mica el plantejament. Gràcies.